David Cobo de Guzmán Vergara y estoy aquí trabajando en el Pont d'Ardais. Al inicio, antes de empezar aquí en el camping, estuve en el prelaboral de la SEU probando, estuve haciendo talleres de restauración de muebles, el mundo laboral, de jardinería, psicología, y la verdad que mi proceso ha ido de menos a más hasta conseguir este trabajo, y la verdad que aquí estoy muy contento. Se han portado muy bien todos conmigo, tanto los del prelaboral como los del camping, y la verdad que estoy aquí como si fuera una familia. Aparte de tener una pequeña enfermedad que es la psicosis o el síndrome esquizoafectivo, el encontrar trabajo aquí pues me ha ayudado emocionalmente y a estabilizarme psicològicamente també mucho. Amb el David vam realitzar una anàlisi de necessitats i es va detectar que tenia una falta d'hàbits i costums. Després vam fer amb ell el seu pla individualitzat, conjuntament amb ell, i vam acordar treballar aquesta falta d'hàbits i també el control d'impulsos. Inicialment, a poc a poc, vam decidir que s'anés adaptant a diferents tallers, el primer va ser el de restauració, però ben aviat el David va fer un salt molt gran i va començar a integrar-se a tots els altres tallers, especials de l'àmbit psicològic i també al món laboral. En pocs temps ja va aconseguir 2 entrevistes de feina, però a la tercera va ser la que va aconseguir la feina. Al principi vam tindre que treballar uns quants punts i tal, però la veritat és que ara està molt bé i la integració ha sigut molt bona. La relació amb els companys, molt bé, la veritat és que es porta molt bé amb tothom i és molt amable i tal, i amb els clients també sí que al principi a vegades veies que tenia uns tons així una mica fora de lloc, però ho vam anar treballant i tal, i la veritat que ara està molt bé, ha fet un canvi molt bo. Es una persona fantástica, increíble, muy trabajador, que se deja la piel, que a veces me ha tocado decirle, David, para porque esto no lo puede llevar, y entonces se llena de nervios, pero saca trabajo a cantidad, nunca lo deja tirado. Es la mejor persona que he conocido. Es que es una pasada. Yo estoy orgulloso, la verdad.